El Servei de Primera Acollida a les Persones Immigrades imparteix un curs de coneixements laborals a persones nouvingudes. Es tracta d'una formació de 15 hores estructurada en 5 sessions de 3 hores per a persones estrangeres que fa poc que són a Catalunya. El curs forma part d'un itinerari oficial amb què les persones nouvingudes aprenen que els seus drets laborals estan garantits per llei i quines són les eines de les quals disposen per fer-los efectius. Ara estem fent el mòdul de coneixements laborals de la llei d'acollida. És un mòdul previst en aquesta legislació que el que vol promoure és l'autonomia i l'apoderament dels treballadors i treballadors estrangers. És un mòdul de 15 hores i tracta de diferents aspectes del mercat de treball, dels convenis col·lectius, negociació col·lectiva, la nòmina, què fer si t'acomiaden, com buscar feina, etc. Tanmateix, a banda dels coneixements laborals, aquest curs també inclou un mòdul de coneixements de la societat catalana i el dret a fer 90 hores de català i castellà al Centre de Normalització Lingüística i l'Escola d'Adults. L'objectiu és adquirir coneixements sobre la societat catalana que els garanteixi una bona integració social. Primer fem una entrevista per conèixer bàsicament les seves necessitats i després fem un curs que dura unes quantes sessions que bàsicament són coneixement dels idiomes, català i castellà, coneixement de l'entorn, no? Coneixement de la ciutat, dels serveis que hi ha al municipi. Fan visites a entitats del municipi, van a Francesc Palau, a l'Escola d'Adults, i jo crec que està molt bé i la valoració per part de la gent que participa és molt bona, perquè al final, quan acaben el curs, coneixen una miqueta més al municipi, que al final serà el municipi on viuran en el seu futur. Aquests cursos garanteixen que les persones nouvingudes assoleixen els coneixements bàsics per poder tenir condicions laborals i socials dignes. L'estranger sense papers, en concret, pensa que no té drets laborals i aquest també és una de les bases de la seva explotació. O sigui, el fet de que se'ls repeteixi, que ells no tenen drets laborals, que estan allà, que es poden denunciar, doncs fa que acceptin condicions laborals que d'altra manera no acceptarien. I aquesta és la primera informació que els dono, que és tenim drets laborals, mirem quins drets laborals tenen els treballadors residents, que tenen els mateixos que pot tenir un català o un espanyol, i després mirem quins tenen els treballadors estrangers sense papers, que són més dels que la gent en general es pensa. Els cursos s'imparteixen a les cases d'en Puig de forma regular i inclouen visites als equipaments municipals, entitats de la ciutat i assessorament personalitzat. Per a més informació podeu trucar al telèfon que apareix en pantalla o acudir a aquest equipament situat a la plaça de l'Agricultura número 4.